meva apassió la història medieval des que era menuda. Puc poder conèixer les dones medievals, saber quins impediments tenien, com era la seva vida. Soc la senyora del castell i faré el que em doni la gana tal com fa el meu marit. Senyora, hi ha tants divertiments al castell. Per què? Per què no jugueu als daus, a les dames? O cosiu? Cosir calma les humors de les dones. Mira, Azalais, una tia nascuda al 1146, una de les trobairits, les primeres poeteses europees, et sona? No. Doncs això. Va tornar el soldat en el dibuix. Xica, Lleig no era. no és lleig el senyor. Però tampoc era guapo. No, tampoc se'n passa. Estic cansadíssima de dissimular i de fer com que no veig la trampa del sistema. Doncs descansa, Rita, descansa. El meu amor és meu i l'ell dona qui em dona la gana. A mi no m'involucres en els teus rotllos, Per mi, com si vols fer-te l'astronauta, mira-la. Isabel de Villena, una dona que, podent ser rica, va triar viure i escriure dins d'un convent de clausura. Per què? Necessita saber per què no sabem res d'elles. Quin mal han fet les dones? Tracteu a les dones de conspiradores. O són. I de putes. Llevat de la Verge Maria no se'n salva cap. Però què us han fet? En esta vida què és el que us han fet? Estic cansada, cansadíssima d'acontentar els altres. Jo també sóc els altres. Tu més que ningú. Mira, home, ja sabia jo que em tocaria a mi alguna cosa. Algú haurà de reparar tot el mal que heu fet vos i tots els que mal parlen de les dones. Baixa ja del cavall. Ja no per mi, fes-ho per tu. Saps què? Que no passa res. Quan un no té la resposta de tot, Arnau, no passa res. Quan un s'equivoca, no passa res. Quan un perd el trivial, no passa res. Per no tindre-ho tot controlat, Arnau, no passa res. Sentir por o pena és perfecte. Baixa ja del cavall. Moltes gràcies. Ens veiem prompte. Arrel i ales. Gràcies, mamà. Poder de dones. Adeu.